Els pressupostos de l'Ajuntament de Palma per l'any que ve compten amb 12,4 milions d'euros més que enguany i s'enfilen fins als 475 milions. Entre els projectes que hi preveu hi ha asfaltar la plaça d'Espanya per 2 milions i mig, comprar els terrenys del Lluís Sitjà per 10 milions o millorar les escòlates. Dispondremos de un presupuesto que crece sin subir impuestos, que crece con, disminuyendo la deuda desde que gobernamos y es el presupuesto de la recuperación económica. La despesa en benestar social s'incrementa en un 11% per pal·liar els efectes econòmics de la pandèmia entre les famílies. Una partida de més de 7 milions d'euros en ajudes econòmiques, ja sigui d'habitatge o ja sigui de necessitats bàsiques com el tema d'alimentació, està a l'altura de les circumstàncies, no? Un ingrés, unes ajudes amb una quantitat molt més important que l'ingrés mínim vital o la renda social garantida, no? Els pressupostos també preveuen un increment del 23% en l'àrea de cultura, coincidint que Palma serà la capital mundial dels museus al novembre. S'invertiran 3 milions d'euros a instal·lar les noves màquines de l'hora a les barriades on s'estén l'aparcament regulat i a canviar el sistema per bonificar els cotxes híbrids. S'incrementarà la inversió en Emalla fins als 20 milions per millorar la neteja i s'instal·larà a Palma el primer colomer ecològic. Este palomar, donde lo que hace es sustituirse los huevos. Hay el personal que se encarama y cambia los huevos y así se controla, se mantiene la población. Per fer front a aquestes partides es preveu un increment d'ingressos per a l'augment de la participació dels tributs de l'Estat, el manteniment de les plusvàlues municipals i la previsió que es facin més obres a la ciutat i també ingressar 20 milions d'euros procedents de sancions i multes, dels quals 6,5 són dels radars. La diferència notable entre l'any 2021 i el 2022 és que ja tenim instal·lats més controls de velocitat a Palma. Aquests comptes s'han aprovat inicialment a la Junta de Govern i el 29 de novembre es duran a aprovació al Pla Municipal.